La plaça Felip Neri és un petit racó del centre històric de Barcelona, situat entre la catedral i el Palau de la Generalitat. Des de fa unes setmanes, aquest és el lloc que Fèlix Costa Pujades ha escollit per passar els seus dies. Després de més de 50 anys residint a Canadà, on s'instal·la després d'exiliar-se al final de la Guerra Civil, aquest anarquista català ha decidit retornar a Barcelona quan ha descobert que l'administració el donava per mort. Jo sempre he cregut en els ideals anarquistes. Els anarquistes som els enemics de l'Estat. I si l'Estat diu que jo sóc mort, és com si diguessin que tots els seus enemics estan morts. I ell és el guanyador. Per això jo estic aquí, per remoure les aigües. En maig de 2005, El Espejo de Barcelona fou un dels pocs mitjans que es feren ressò d'una notícia protagonitzada per Fèlix. Havent retornat a Espanya, s'encadenà a les portes de la Generalitat per protestar pel fet que l'administració el donés per mort. Segons sembla, el seu nom consta en el monument dedicat als afusellats en el camp de la Bota, després de la Guerra Civil, els quals foren enterrats al fossar de la Pedrera. El Espejo de Barcelona no fou l'únic mitjà que publicà una notícia al respecte. El periòdic digital Word Out, realitzat per estudiants europeus, també dedicà un espai a Fèlix Costa. El meu germà el varen afusellar l'any 1939, recent acabada la Guerra Civil. Un dels meus nens es trobava de viatge a Barcelona junt amb uns amics i com que ell coneixia tota la història del meu germà, va voler anar a veure on estava enterrat. Bo, sorpresa! I a l'arribar allà, amb una d'aquelles columnes, va veure que sobre el nom del meu germà hi havia el meu. Teniu, aquí tinc les fotografies que es van fer. Veus? Vicenç Costa Pujades. Aquest és el meu germà. I el que hi faig aquí, mira, Fèlix Costa Pujades. Aquest és el meu net. I aquests són els seus amics, que estaven tots a Barcelona. Jo els explico històries de la meva vida a tots aquests xicots. No sé si m'entenen, però almenys m'escolten més que no varen fer els seus pares. Les històries de Fèlix Costa formen part d'una història que flueix i que no permet un punt i final. Quan va començar la guerra, el meu germà i jo ja feia anys que militàvem amb les Joventuts Llibertàries. Això de l'anarquisme a casa ens ve de família. El meu pare era de la CNT i l'any 1935, durant una vaga, un guàrdia de salt li va tirar un tret i me'l va matar. I l'any 1936, quan els militars van intentar el cop d'estat, nosaltres vam comprendre que havia arribat el moment de sortir al carrer i posar en marxa i apujar la revolució que tant havíem esperat. La plaça Sant Felip Neri rep el seu nom de l'església construïda entre els anys 1748 i 1752, amb la intenció de retre culte a aquest sant. Els murs del temple recullen les petjades directes de la Guerra Civil. Durant els bombardejos de Barcelona, una bomba italiana caigué en aquesta plaça, deixant la façana de l'església en l'estat en el qual la trobem actualment.
Com qualsevol imatge, aquesta no s'eximeix d'interpretacions diverses i altres asseguren que els forats a les pedres foren realitzats per diferents trets en el decurs d'algun tiroteig. What is the most important as you get in to the left? The first chapel, there's no altar in it, in the others, yes. There's baptized 6 red Indians who came with Christopher Columbus from America. He discovered America, took with him potatoes, he thought they were flowers, chocolate beans, and also red Indians. Oh. Sí, vale, te llama esta noche, vale? Un abrazo, adiós. Fèlix no havia estat als llocs on afusellaren i enterraren el seu germà Vicent i on, segons l'administració, ell va tenir el mateix destí. Per això, li proposaren fer un recorregut per aquests emplaçaments mentre ens continuava contant la seva vida. Al final de la Rambla de Prim, al mateix punt on acaba la Diagonal, s'estén la plaça del Fòrum. A finals dels anys 30, aquesta zona, que avui és en ple desenvolupament, estava allunyada del nucli urbà i s'hi erigien alguns campaments de barraques. Una vegada acabada la guerra, es decidí traslladar fins aquí, al lloc dels afusellaments, perquè la població no fos tan conscient d'aquesta pràctica i comencés a oblidar el conflicte bèl·lic. Unes setmanes abans que en Franco entrés a Barcelona, jo vaig tornar per veure a la meva mare i el meu germà abans de marxar cap a França. El meu germà era més jove que jo i va decidir quedar-se. Com que ell no havia participat en la guerra perquè era manco, va decidir quedar-se pensant que no li passaria res i tot i així el van afusellar igualment. Del que succeïa en aquest lloc, entre els anys 1939 i 1952, no queda pràcticament res.
Al bell mig de la plaça es troba el Monument de la Fraternitat. Erigit per l'Ajuntament de Barcelona l'any 1992, pretén evocar la memòria dels fets que hi ocorregueren i recordar totes les víctimes de la Guerra Civil. Pelotón. Carguen. Apunten. ¡Mira, ahí! ¡Fuego! Com si d'un peu de foto es tractés, a la base del monument, a través d'una inscripció es fa una lectura política d'aquells fets. Quan varen matar el meu germà, jo ja estava a França. Me'n vaig enterar en el camp de concentració on ens van internar els francesos junt amb mils de companys perquè ens tenien por. Amb la mort del meu germà, la meva mare va quedar sola a Barcelona. Jo vaig intentar anar-la a veure l'any 1946, recient acabada la Guerra de França. I col·laborava jo aleshores amb la resistència en Espanya. I va resultar que de vegades els hi feia de correus. I em van enviar a Barcelona i llavors vaig pensar anar-la a veure. Però va resultar que a l'arribar a Barcelona l'enllaç que en tenia de recollir no es va presentar i aleshores jo vaig tindre de tornar cap a França. I la meva mare va morir l'any 1950. Hola. Què tal? Bé, que estava per aquí, l'he sentit, que estàvem parlant del monument aquest. Sí. Que li estan fent a vostè una pel·lícula? Sí, perquè saps què passa? Que estic mort, i en canvi estic viu aquí. El meu net va venir per aquí, a Barcelona, i em va dir, avi, estàs mort. Com que està mort? I llavors ha sigut que dic, oh, jo haig d'anar a Barcelona perquè ho vull veure. Això s'ha de mirar. S'ha de veure, s'ha de tocar. I mira, ja ara estava repassant. Saps? Estava repassant aquestes cartes. Sí. Què et sembla? Però són seues o les escrivim no, a vostè? No, aquest és un senyor que va viure a casa i això li van enviar la meva mare, com jo també, quan vaig estar a França, li enviava cartes a la meva mare. I mira, i ens escrivia aquí, ens va posar hasta la direcció, mira. Campo de, que diu, Hoteller. O Hoteller, sí. Però com és que vivia allà a casa dels seus pares? Perquè ell era fill de Vallirana i a Barcelona. Tu on vius? Jo ara visc aquí a Barcelona. Amb una pensió o el que sigui, perquè avui dia... Que és aquella època també. Suposo que tu també a casa, que també deuen tenir records d'aquests. Bueno, la meva família era més bé de l'altra banda. Malament, me'n vaig. No. És broma, eh? Oh. Això era el camp de la bota, nena. Perquè la part està de Barcelona, tot això, que ara està tot edificat, tot abans no. No, era tot platja? No, platja baix. Però això era... Baix, però vull dir que això, aquí no hi havia això, no, res. No, això eren fàbriques i camps, i no hi havia res. Va, tens bon estiu. Molt bé. Com te dius, maca? Laia. Laia. Ah, fes per molts anys. M'encanta. I que conservis tan bubona. Molt bé. Adéu, maca. Adéu. Esto era playa, hasta aquí era playa. Y había un muro, sabe lo que es, ¿no? Sí, sí. Pues había un muro y aquí en este muro, a la madrugada de cada día, mataban, fusilaban a unos 50 o 60 personas. Esto hasta el año 52.
Y su padre estuvo en la cárcel en el año modelo. 39, sí. Sí, estuvo en la cárcel de modelo, y porque era alcalde de un pueblo de Barcelona, de Mollet del Vallès, y lo pusieron por ser el último alcalde. Pero estos señores que estáis investigando, haciendo este trabajo, consta allí en las columnas, pero sí. no murió aquí. No. Su hermano sí, su hermano murió y consta junto a él en las columnas. Pero sí consta allí es que fue fusilado. ¿Pero está vivo? No puede ser. ¿Por qué? Porque en el registro de cementerio figura. Claro, pero también es posible que la administración piense que haya fusilado a una persona que no fusiló, si también era tanta gente. Muy raro. Y él además, porque él se fue clandestinamente, entonces tampoco está registrado como que salió. Me sorprende. ¿Sabe que como hemos investigado, nos han dicho que hay casos como este? Hay pues casos primer, como este. Pues mira que nosotros somos una asociación que nos cuidamos de esto precisamente. De honorar todos los años a los fusilados. Y me extraña que si figura en el registro como fusilado, que no fuera fusilado, me sorprende. Pero nos hemos enterado también que, por ejemplo, Maragall propuso que también en el Fosar de la Pedrera constara la gente que no era republicana. Sí. O sea, incluso y no eso... hay ninguno allí. Ya. Esto que conste, que en el Fosar de la Pedrera no hay ninguno, ninguno. Porque los que fusilaron los incontrolados de la República, están todos enterrados en el nicho particular. Del otro bando no hay ninguno. Está con toda seguridad. ¿Eh? Ahora, que el señor Maragall quiera diga esto, nos hemos peleado muchas veces con él. Es por desconocimiento total de hecho. Joan Maragall fue uno de los fundadores de lo que se llamaba el Partido Regionalista Catalán, que fue precisamente contra la República. Y él es un nieto. Su padre, no su padre, su tío, fue a luchar por el bando franquista. O sea que es un demócrata muy discutible. Esto que os conste. Yo soy, ya digo, soy de la Junta, vicepresidente de la Asociación Promemoria de los Inmolados por la Libertad en Cataluña. O no en, a Cataluña. El germà de Fèlix, Vicent, fou afusellat el mes de novembre de 1939 en aquest lloc. Les execucions es practicaven a uns metres del monument a la Fraternitat, on hi trobem les instal·lacions del fòrum, conegudes com zona de banys. Segons testimonis de l'època, durant els anys en els quals la platja s'utilitzà com a aparador, a l'hora dels afusellaments una densa boira enterbolia el lloc i impedia observar qualsevol moviment. La gran majoria de les execucions que tenen lloc al Camp de la Bota de Barcelona sortien de la presó Model. Un motorista portava la notícia, una Harley Davidson molt antiga, portava la notícia a la direcció de la Model. Es cridava pel nom i sempre amb l'incògnita de si a tots els que es diguessin Roig o Pujol, o Reixac, o Sants, o Soler, és a dir, noms molt habituals catalans aleshores, o bé alguns castellans també habituals aleshores a Catalunya, es anaven repetint, clar, l'impacte era terrible. Els traslladàvem amb uns camions, els quals estaven lligats de dos en dos pels braços, és a dir, pel colze o pel braç. Llavors anaven a buscar el Paral·lel, pel Paral·lel anaven pel Passeig de Colom, pel Passeig de Colom diguem per l'Avinguda Icària, per tota l'Avinguda, és a dir, tota la zona que ara és nova, tot el poble nou. Passaven per barris, diguem, de barriades molt marginals i de barraques de Barcelona, on ara hi ha tota la part de la Mar Vella i tota la part d'aquestes platges, fins que arribaren on ara hi ha el fòrum.
voltant de les 7 s'executaven, tant fer-se de dia. És un lloc aïllat, sense mirades indiscretes, amb els quals, diguem, la població no se n'assabentava gaire i on era molt difícil poder-s'hi apropar per raons molt diverses, ningú, no és que ningú intentés mai apropar-s'hi. En aquella època el franquisme no té cap enemic prou fort com per intentar cap operació d'aquesta mena, no? Hi havia el cap del piquet d'execució, piquets de la Guàrdia Civil, i fins i tot es dona el cas que hi ha voluntaris perquè a partir d'aquí en treuen un cert permisos. Hi havia un testimoni de l'execució, el forense que prenia acte del lliurament i després les persones que duraven els cossos dins dels taüts senzills que després es destinaven a la fosa comú. Malgrat que qui executa ideològicament o físicament des de l'exèrcit o la Guàrdia Civil, el que és veritat que la bala a la recamba no la posa la denúncia de la població del conflicte fratricida que hi ha a Catalunya. Entre 1.300 i 1.500 persones. Del 39 al 45, al Camp de la Bota a Barcelona. I continuen afusellant fins l'any 1953, amb motius de cos de guerra, no? Però vull dir, amb aquesta ja són fets més escadussers. El nom definitiu rep d'aquest nom del Camp de la Bota amb l'ocupació francesa. Van a fer pràctiques d'allà les tropes napoleòniques. Per això queda el Camp de la Bit, el Camp de la Punteria. I aleshores l'objectiu és com el terror, la repressió, la venjança, tot. El pacte de sang, que això obligava amb una mena de complicitat, de silenci, totes les persones que havien participat, ja fos per execució, per denúncia, per delació, per signar una declaració, perquè era cridada a declarar i declarava el que havia vist o el que havia fet, significa que quan hi ha sang pel mig ni l'exèrcit pot tirar enrere, ni moltes persones que després van declarar-se antifranquistes, en el seu moment ells havien participat en un fet de passions desbordades en la immediata postguerra. Perquè, clar, s'ha d'entendre que la Guerra Civil és una guerra de classe, és a dir, i llavors, diguem, la venjança, tant el 36 com el 39, és una venjança de classe. Al final del franquisme es fa amb una transició amb la gent que ve del franquisme, en la qual es pacta un obligat silenci. Ningú parlarà de la Guerra Civil ni de les conseqüències de la Guerra Civil, perquè tothom més o menys té moltes coses a amagar. Hi ha gent que ha parlat dels botxins de la memòria, no? Els botxins de la memòria, un botxí actua perquè té tot un entramat sota. El cert és que l'estat de la transició democràtica ha estat botxí de la memòria, tant en el seu moment, en l'època immediatament de l'UCD, després amb el pacte de la transició, com va fer amb el PSOE i com va fer el PP. Ells no volien que se sapigués. Això ho ha reconegut el propi Felipe González.
El cadàver de Vicent, el germà de Fèlix, fou enterrat en el fossar de la Pedrera i allà és on, segons l'administració, també ell acabà sent inhumat. Per la seva part, Fèlix ens convida a que abans l'acompanyàrem a trobar-se amb uns militants llibertaris molt a prop d'allà. Vull ser Andrés Edo, de l'Adolfo Castanyes, que hi ha Fèlix. Hola, Juan Luis. Molt bé, salut. La satisfacció de veure de tot plegat, l'Ali. Això és bonic. Molt bé. Oh, com va? Està dur a terra. Serà molt bona cara, tot. El cas del Fèlix és més excepcional, no? És pràcticament un cas excepcional, no l'únic, no? Però al contrari, és més general de que no estiguin a la llista i estiguin fusilats. I a més, jo ho he sabut pel meu net, que m'ho ha dit, perquè va venir. Ja, però ja, hi ha molts dels que dius tu que ho ignoren. Ja. Jo, de totes maneres, sí conec un parell o tres de casos així. Jo, per exemple, recordo que l'humorista Gila, que va morir fa un parell d'anys, ell explicava això, que havia estat mal fusellat i, bueno, es va aixecar i va poder sortir. El cas de Fèlix és distint, no? És a dir, per què està allí si no estava allí? Entonces, porque estaba, era un tipo ya muy perseguido, muy significado, y que tenían ganas de que estuviera allí, ¿no? ¿Comprendes? Ah, claro. Pero tú no te fueron a fusilar, tío. No, qué va. No. Es que yo creía que tú habías sido uno de estos casos del tiro mal dado y que te habías dado. Claro, explica mejor el hecho, sí. Yo lo que ya soy, yo que ya soy de otra generación, la memoria del campo de la bota en mi familia siempre estaba. Era una cosa cotidiana, con miedo, en voz baja, pero desde siempre en mi casa, al hablar del campo de la bota, era comentar esto. Y oía a viejos compañeros que explicaban cómo cada día yendo al trabajo, pues algunos decían, iba yo por la calle de Almogávares y me cruzaban los camiones que iban cargados de gente y les hacías un último saludo sabiendo que ya no los verías. O sea, esta sensación de indignación y a la vez de terror de junta, esto explica también mucho silencio posterior. Había dos clases de silencio. El uno, el que arriesgabas a hablar, y el otro, el que dentro de un marco muy cotidiano y muy familiar y muy amical, pues no podías no hablar. ¿Sabes por qué? Porque en el país había un cuarto de millón de presos, lo que significa que a cuatro personas por preso, cuatro familiares por peso, pues había una implicación directa de 2 millones de personas. La primera vegada per deserció i la segona va ser perquè després de les bombes de Palomares venien des de París a crear una situació per denunciar això. I llavors es van agafar i es van condenar, es van acusar de tot. En aquest moment també va haver el rapte de Roma, de Monsenyor Lucía, els companys anarquistes el van sequestrar i jo vaig anar a Madrid a reivindicar el sequestre. No? Bé, o sigui que ja en coneixíem, però clandestinament. A pesar de que parece que estamos en democracia, las condiciones carcelarias son más duras de lo que eran en los años 70, y la población de las cárceles se ha multiplicado con respecto a entonces. ¿Ha sido una mentida la transición? Porque ha sido una mentida y porque la nuestra posición allá llavors era la ruptura política y no la reforma pactada. Y aquí ha habido un altre pacte de silenci. Perquè hi ha hagut tres fases. Sí, claro. Una, la de les saques. Ens van matar amb el silenci. Però del quart, de,
de 2 milions de persones implicades i aquí no pot haver silenci. Després ha hagut una fase que el terror ha estat treballant la mentalitat de la gent i els nens que han sortit han nascut a la postguerra, les famílies no han volgut ni implicar-lo i es callaven. I el tercer és el silenci polític, que és el més greu. Sí, sí. Perquè ja no hi ha cap perill per parlar, no? Y entonces yo te comprendo, pero me felicito de abrazarte. Yo también. Porque muy feliz de estar aquí entre vosotros. Porque estás vivo, ¿no? Y me voy a quedar y vendré a veros, ¿eh? Vale, ya lo creo. Vale. Igualmente. Sí. Es un dolor. Sí. Vale. Bueno. ¿Vale? Muy bien, bueno, ya tallarás, ¿no? Ya tallarás. El fossar de la Pedrera es trobava ubicat en un indret apartat de la ciutat, just rere el cementiri de Montjuïc, on s'aixecaven campaments de barraques. Segur que a molts els hagués agradat que jo estigués enterrat aquí. Aquests monuments els varen fer per tirar terra encima i fer que ens oblidessin més ràpidament. Ens recorden com a víctimes, però han oblidat el que vàrem de pensar. Fins els nostres propis fills han oblidat les nostres lluites i de totes les derrotes que vam patir, aquesta ha sigut la pitjor. Fins l'any 1979, en aquesta fossa comuna de 28 metres d'alçada, foren enterrats, a més dels executats pel règim franquista, tots aquells que mancaven de sepultura. Es calcula que en el fossar foren inhumats en total uns 35.000 cadàvers. El Departament de Disseny Urbanístic de Barcelona fou el responsable, en 1983, de donar al recinte la seva imatge actual. Félix Costa afirma que no tingué desig de tornar a Barcelona un cop mort Franco, perquè la seva tornada hagués estat una forma de legitimar el procés de transició política que qualifica de farsant. Per fer-nos creure aquesta mentida de la transició, varen tenir que matar-se amb el silenci i amb l'oblit. I si ara en aquests moments jo sóc viu, és perquè algú m'ha dut aquí. I ja no depèn de mi el que pugui seguir vivint o no.